uns segons abans que el primer fanal informi que la nit comença. Paro just davant del teu nou portal. Tu baixes, jo nerviós pico el volant. Com la sang conquereix el cap i et crido i tu tornes enrere i en un salt mortal i desafinat et proposo que tornem a perdre'n junts i tu fent anys, però la broma és tan bona que la repetiré. Si us plau, dediqueu-vos un aplaudiment. Uau, eh? La música m'ha acompanyat sempre des de petit, a l'escola de música aprenent piano, a l'esplai amb la guitarra, després fent concerts de versions d'altres artistes com el Llago o el Serrat, però sí que va ser com un impuls irracional de dir, hi ha alguna cosa dins meu que em diu que ara ja és l'hora de fer un projecte personal. I vaig començar a fer cançons meves i amb uns amics doncs, vam llançar-nos el que ja se sap que s'ha fet el Jo Mai Mai. Però l'impuls va ser una mica com aquell tren que passa que dius pujo, aviam què passa, i si no mata ja va ser la propera estació. Vaig pujar i ens ha portat fins aquí. Notes que l'abric se't fa patir. Sents com els pulmons volen sentir el fred intens d'aquesta nit. Curar per sempre el descosit, fer saltar les grapes del neguit que t'acompanya fins al llit. Fa tant de temps, fa tant de temps que els teus intents de fer-te creure que estàs bé es perden sols entre la gent. El Joan ens diuen unes coses així, no? com coses super... semblen boges quan ho expliques, si ho expliques fora de context, i quan et sents dient-ho, és com, hòstia, m'ha tocat el palau. Clar, a vegades la gent es pot pensar que això és lo normal, no? Que tu fas una mica quatre cançonetes, no sé què, i està xupat, i és dramàtic. Lo difícil no és fer les cançonetes, sinó que t'omplin dos cops el palau. Truca'm si un dia perds un vol i l'aeroport és fred i mort. Truca'm. Us dono 10 segons per intentar fer-ho bé. Estimes molt o si el motor del cotxe no... M'esteu desconcentrant. Aviam, un moment. Assagem-ho. A veure, seria... rotllo així, eh? Truca'm si un dia pes... És així, clar, és que és l'actitud el que falla. És aquest mini gest del cos.
que acompanya amb emoció. Sí. És enllà de les tensions, del neguit, dels nervis de que surti bé, de les ganes d'oferir un bon producte a la gent que ve, sapient que és l'últim cop de moment que ens veurà a l'escenari, s'afronta amb aquesta responsabilitat i crec que, no sé si parlo massa, dient que parlo per tots els de l'equip, però em fa l'efecte que tenim una certa gratitud al projecte Joan Dausà, no? El que jo sempre he tingut molt clar és que això és un projecte humà, amb gent que té les seves inquietuds, les seves ganes de ser feliç, i per això moltes vegades faig broma, però no és tanta broma, que cuido més l'entorn, la manera en què es fan les coses, que la pròpia cosa. I suposo que això provoca doncs, que la gent s'enganxi al projecte, que se senti cuidada i estimada, i que cadascú té el seu paper, el seu rol. I sí, s'ha creat una família increïble. Tots estem feliços amb tot això. No sabem què ens depara la vida, però aquests 5 anys han estat preciosos, rodats, harmònics, vull dir que ha estat una aventura extraordinària. Viure junts en un pis petit. Podeu parar un moment per aplaudir-vos. A classe de ciències els ha dit la mestra que avui els tocava sortir a la pissarra a parlar. Estava sopant amb uns amics i va venir amb el seu fill Jan, que va dir que se sabien moltes de les nostres cançons de memòria. Li vaig dir, escolta'm Jan, doncs vols sortir un dia a cantar amb nosaltres? I va dir que sí. Dic, vols cantar Teo va a l'escola amb nosaltres? T'atreveixes a venir al Palau de la Música? Diu, sí. Diu que hi haurà molta gent? Diu, sí. I estem encantats, encantadíssims que el Jan avui ens acompanyi. Un aplaudiment molt fort pel Jan Biosca. Perquè crec que la gent veu aquesta part de darrere quan estem a l'escenari. O sigui, crec que tenim la sort de que hi hagi aquesta part de darrere i llavors dalt de l'escenari no hem de fer res impostat i suposo que això és el que es veu quan vens a un concert de Joan Dausà. Que és com mare, pare, arengeva, no sé què, ens mirem, fem no sé com... Vull dir, i no està guionat, per dir-ho així. Abans us he preguntat què faríeu si tinguéssiu 20 segons a l'escenari per vosaltres. Teniu l'oportunitat per si voleu dir alguna cosa algú que estimeu? Hi ha algú que vulgui dir alguna cosa molt important? Està entrant algú, un tio amb perill de jersei, ets tu? Ui, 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 ui. Aquí hi ha un tio que camina tan panxo. Tu com et dius? Héctor! Val, Héctor, vine, espera't. Ah, molt bé, l'Héctor és el rei de la festa. No sé què has fet allà dalt mentre cantàvem aquí baix, però els tens a tots guanyats. Els de dalt sabeu què ha de passar aquí? O ho intuï? O... No. Com sigui un fail... Com sigui... Héctor, tu has pillat per on va el joc, oi? He pillat. Estem expectants. Bé, jo he vingut avui amb la meva parella, la Natàlia, que no sé on és. Comences bé? Tenim a Romeu i Julieta, és increïble, al Palau de la Música! Oh. 2.000 persones atentes. Tens la paraula i la nostra atenció. Hem vingut a molts concerts teus, a la Natàlia li agrada molt, a mi no tant. Héctor, endavant! Doncs estava pensant que una bona manera de marxar content de l'últim concert d'en Joan Dausà seria si em diguessis si et vols casar amb mi. Ara és
obligar-me primer a descansar. Saps quan dius, ai, que arribo massa cansat, doncs descansa, no siguis burro. Mirar enrere, valorar-ho, gaudir-ho, respirar-ho, celebrar-ho conjuntament amb tot el públic que vindrà i que ha vingut, i deixar que la vida em torni a sorprendre. No sabem què ens depara la vida, però aquests 5 anys han estat preciosos, rodats, harmònics, vull dir que ha estat una aventura extraordinària. Buf! Bueno, les experiències han sigut moltes i molt bones. Però crec que costarà tornar a tindre aquestes experiències acompanyat de la gent de la que he estat. Crec que és això. Crec que l'equip humà ha sigut espectacular. Hòstia, em quedo amb moltes coses, a part de totes les amistats que hem fet amb els companys de grup i tècnics i equip humà, diguéssim, entorn del Joan. A part de que m'esteu fent recordar, els companys abans també estaven fent les proves de so, he cantat la cançó que canto moltes vegades a les proves de so. Hòstia, llagrimeta, no, me cago en l'ou. Sobretot amb l'equip que hem acabat treballant tots junts, que realment ha estat molt bé. Realment la part humana de darrere de l'escenari ha sigut immillorable. Va, tots, que això és preciós i s'acaba. No m'he volgut perdre l'últim concert del Joan Dausà perquè volia acompanyar la meva parella i perquè un concert al Palau de la Música és una cosa espectacular. Perquè la meva amiga Marta avui fa 32 anys i hem fet que vingui des de París expressament per venir aquí al Palau de la Música a veure en Joan. Estarà un temps parat i no volíem perdre aquesta oportunitat. Perquè era l'últim i tenia que ser-hi. El Roger i l'Òscar a les vents. La Núria, la Laura, l'Ariana i el Joanji a les cordes. L'Eloi a la guitarra, el Pere Ruiz al baix, el Ferran Recines als teclats, David Romero a la bateria i Jovineto a les veus. Les sensacions d'avui és com quan tu te'n vas de vacances un mes amb els amics, amb la parella, amb la família, i ets tan feliç en aquelles vacances, o amb gent que has conegut en aquelles vacances, te'n vas sol un mes por ahí, i és l'última nit. Aquella nit que dius aquí s'acaba el paradís, aquí s'acaba aquesta experiència compartida, i estàs preparant el sopar, la festa, el comiat, doncs amb aquesta il·lusió de dir hem estat molt feliços, acabem feliços, i tant de bo ens tornem a retrobar. Moltíssimes gràcies per haver fet possible aquest somni. Ens tornarem a veure.
Faig estiraments i miro fixament la cinta horitzontal d'allà al final. Per primer cop tinc la certesa que abans de caure mort avui per fi la trenco jo. Quan sigui a terra i tothom em miri a mi i els fotògrafs se m'acostin i m'agafin de perfil, hi haurà algun periodista d'un diari nacional que escriurà que el campió estirat sobre la pista tremolava i repetia que no s'acabi mai, que no s'acabi mai. L'últim concert ha estat increïble. Moltíssimes gràcies. Tornarem d'alguna manera, però no marxeu vosaltres.